Montroi és un poble molt bonic, amb la seva torre, el pont, la música, la tranquil·litat dels seus carrers, el museu i les botigues de mel, l'església, el seu riu magre i tantes altres coses. Allí vivia fa molts anys una princesa a dalt de la lloma sobre la que es divisava la subcomarca dels Alcalans. Però les males llengües deien que havia nascut a Real. La xica tenia molt de caràcter, pot ser com a precursor actual de Finlàndia, i discutia molt amb els seus pares sobre el casament. Ella tenia ganes d'aventura i no la veia gens ni miqueta haver de compartir la resta de la seva vida amb un mascle que havia de ser noble per més inri. Després de mesos de crits i enfrontaments, a la fi va decidir amb una condició: que podria ser qualsevol home de la ribera, inclús de l'estranger, que passara una prova. El repte era el següent. El candidat havia de suportar 365 dies seguits als murs de la torre. Aquell que ho superara, si algú ho feia, es casaria amb ella. Immediatament que es va fer el ban, arribaren homes de tota la contrada i de més lluny amb el propòsit d'aconseguir la seva mà, riqueses o poder, mai se sabrà. El dia assenyalat es posaren tots al mur. Tanmateix, la bona voluntat és una i la realitat és molt dura. Passaren els primers mesos i quedaren reduïts a la meitat, i així progressivament fins a arribar a desembre. La princesa baixava de tant en tant disfressada de diverses formes per veure com estava el pati, i sempre es fixava en un jove de cabell ruix, ben templat i ulls marrons. L'últim dia de l'any tan sols quedava un jove. La princesa l'observà des de dalt del merlet i el seu cor va tremolar. Era aquell que sempre havia desitjat. Orgullosa i satisfeta, li va dir a son pare: «He tingut molta sort, perquè l'únic que queda és aquell que sempre he volgut». I li ho va contar també el seu amor, amb pèls i senyals, tot el que havia patit pensant en ell durant tant de temps. Tanmateix, la nit del 31 de desembre, el solitari aspirant va desaparèixer i se'n tornà a casa. A l'arribar, li va dir a sa mare: «He suportat 365 dies i 364 nits, però quan la princesa m'ha contat que disfressada sempre ha pensat en mi, em vaig adonar que no podia ser la meua dona. Perquè qui no és capaç de llevar un sol instant de patiment a qui ama, no mereix ser amat». Aquest pensament ens podria servir molt quan discutim feroçment algunes banalitats amb les persones que apreciem, ja siguin fills i filles, amigues i amics, familiars, alumnes o companys i companyes de treball. O inclús quan som conscients del mal que els fem i no ens aturem. La vida és una i no val la pena malbaratar-la d'eixa forma. I allí hi haurà altres que no nos volen i intentaran fer-vos patir, però almenys vosaltres no ho feu amb els que estimeu.